La idea de 1994 del Parlament de Catalunya que ens ha demanat la policia de la Generalitat, la gran raó, que és el cos de Mossos d'Esquadra amb gran funció. És una policia integral, ho ha de dir, per a la seguretat pública, per poder servir, perquè la llei es queda gravada. La policia de Catalunya té 8 funcions parades, perquè la llei es queda gravada. La policia de Catalunya té 8 funcions parades. La vigilància i la protecció, una gran raó. La prevenció i la investigació, la gran decisió. El cos de Mossos d'Esquadra és la policia pròpia, sota la direcció de la Generalitat amb gran còpia. La seva missió és protegir persones i béns i el lliure exercici dels drets per poder seguir